Què tal? Molt benvinguts a tots i a totes a aquesta segona semifinal de Pica Lletres, en la que l'equip guanyador s'enfrontarà a l'Escola Tau. Ens acompanyen d'una banda a l'Institut Estatut, format per la Catherine, la Jana i el Lluís. Fort aplaudiment per ells, a tots tres. I d'altra banda, a la meva esquerra, tenim el Sant Gabriel, el grup B d'aquesta escola, formada per la Marta, la Clàudia i la Marina. També fort aplaudiment per aquestes tres noies. Aquí tenim els premis que s'han donat als semifinalistes i als guanyadors. Abans ja em comentàveu que els havíeu estat mirant, ja sabeu el que heu de fer, no? si els voleu aconseguir, lletrejar correctament, aconseguir la màxima quantitat de punts. Ho teniu clar, no? Ho tenim clar? Són 5 nivells. Si esteu a punt, podem començar, però abans de tot us reparteixo els comodins, un per cadascuna, i per vosaltres també. Catherine, passa'ls tu mateixa. Esteu a punt? Sí? Vosaltres també? El públic també? Sí? Doncs comencem amb el nivell 1. Bé, 10 punts cada paraula i comencem per vosaltres. Primera paraula per tu, Catherine. Oest. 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 O-E-S-T. Correcte. Següent paraula, Marta. Pesca, pesca. Pesca, P-E-S-C-A. Correcte. Arpó, arpó. Arpó, A-R-P-O amb accent tancat. Correcte. Reial, reial. Reial, R-E-I-A-L. Correcte. Setge. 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 S-E-T-G-E. Correcte. I última paraula d'aquest primer nivell per tu, Marina. Difús. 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 D-I-F-U amb accent tancat, S. Correcte, molt bé. He començat molt bé, eh? Oi que sí? Anem bé. Doncs continuem i comencem ara al nivell 2. Punts cada paraula, jo us ho vaig recordant. I comencem amb la primera paraula, com sempre per tu, Catherine. Alegre, alegre. Alegre. A-L-E-G-R-E. Correcte. Marta, sí? Sí. Caldera, caldera. Caldera. C-A-L-D-E-R-A. Correcte. Jana, sí? Calitja, calitja. Calitja. C-A-L-I-T-J-A. Correcte. Per tu. Enciam, enciam. Enciam. E-N-S-I-A-M. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb C, no pas amb S. Bé, un aplaudiment per la Clàudia, primera vida, però no passa res. Paraula per tu, Lluís. Faixuc, faixuc. Perdó? Faixuc, faixuc. Faixuc, F-E-I-X-U-C. Correcte. I Marina, paraula per tu. Vaginal, vaginal. V-A-G-I-N-A-L. Correcte, molt bé. Fora aplaudiment, no? Que ho estan fent molt bé. Els dos. Estan molt igualats. Bé, doncs ara és moment de l'embarbussament. Com ja sabeu, 25 punts, us reparteixo una targeta a cadascú i un de cada equip l'ha de llegir amb tranquil·litat, sense pressa, vocalitzant. I si és així, si ho feu així, sumareu 25 punts. Teniu la heu triat algú? Ho faràs tu, Lluís? Sí, te l'has llegit abans? No cal que corris quan ho facis, ho hem de fer bé. O sigui que si ho tens, quan vulguis, Lluís. A tu, que sempre et veus com a fornit cavall entre matxos,
de massa voler fer l'home, van esmutxar-te els mostatxos. Anem a comprovar. Molt bé. Vosaltres, ho faràs tu, Marina? Sí, el mateix que li he dit amb ells, sense pressa i amb tranquil·litat. Va. Un xicot menjava un xiclet de xocolata aixafat. Anem a comprovar. I 25 punts també per vosaltres. Esteu anant molt igualats, oi que sí? Sí o no? Com ho esteu veient? Bé. Va, doncs continuem i comencem al nivell 3. 30 punts cada paraula i comencem per tu, Catherine. Meravellós, meravellós. Meravellós. MERAVELLOS. Correcte. Marta. Edificació, edificació. EDIFICACIO. Correcte. Jana. Enhorabona, enhorabona. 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 Correcte. Lamentable, lamentable. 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 Correcte. Embadalí, embadalí. Embadalí. EMBALTADIR. Incorrecte, t'has fet un embolic amb aquestes lletres. Després de la primera A hi va una D i no pas una L. Fora aplaudiment pel Lluís. Vaig a demanar que em donis el comodí. I última paraula per acabar aquest nivell 3. Marina. Enginyosa, enginyosa. Pots repetir, sisplau? Enginyosa. Enginyosa. ENGINIOSA. Incorrecte, aquesta I és grega. Retirem també a la Marina la vida i jo crec que es mereix també un aplaudiment, no? Aneu iguals, eh? Una vida que té la Marta del vostre equip i una vida que tens tu, Catherine, o sigui que aneu... Igual, iguals. Continuem? Sí? Doncs anem ara cap a l'endivinalla. Us llegiré dues endivinalles, són 25 punts, si ho feu bé, si no, farem rebot. Això també és una mica rapidesa, eh? Qui primer premi el pulsador, primer contestarà. Estem a punt? Sí? Doncs primera endivinalla. Dins l'infern estic tancada des de temps immemorial. També en el cel faig estada fent-hi vida celestial. Ui, sí? Ja ho teniu? Sí. Sí, quina és la resposta? La mort. La mort. Anem a comprovar. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Rebot cap a vosaltres. La torno a llegir una vegada més. Dins l'infern estic tancada des de temps immemorial. També en el cel faig estada fent-hi vida celestial. El públic, silenci. Necessitem que ens digueu una resposta. Què podria ser? Va, si no, ho teniu? Una vegada més necessiteu, ja l'última de veritat. Sí? Va, l'última. Dins l'infern estic tancada des de temps immemorial. També en el cel faig estada fent-hi vida celestial. Si no, perdrem aquests 25 punts, eh? 3... Una estrella, no sé. Què? Una estrella. Una estrella. Anem a comprovar, a veure si és aquesta. Incorrecte. Doncs no, aquesta resposta tampoc és correcta. La solució d'aquesta endevinalla, i ara ho veureu molt clar, és la lletra E. Ho veieu més clar ara que tenim la resposta o no? No? Vosaltres tampoc? Sí, mira, la torno a llegir. A veure,
Dins l'infern estic tancada des de temps immemorial. També en el cel faig estada fent-hi vida celestial. Ara sí, no? Bueno, el públic no molt, va. Continuem amb la següent. Atenció, que llegeixo la següent endivinalla. Quina cosa és aquella cosa que va endavant i endarrere fent sempre el mateix camí i mai no es mou d'allà on és? Quina cosa és aquella cosa que va endavant i endarrere fent sempre el mateix camí i mai no es mou d'allà on és? 25 punts, que ara sí podeu guanyar. Sí? La cremallera. La cremallera. Anem a comprovar. Oh. No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Rebot per vosaltres? Sí, sí, repeteix, sisplau. Quina cosa és aquella cosa que va endavant i endarrere fent sempre el mateix camí i mai no es mou d'allà on és? El públic, vigileu, Silenci. Va, necessitem una resposta, a veure què podria ser. Pots repetir, sisplau? Sí, última vegada, ja, presteu atenció. Quina cosa és aquella cosa que va endavant i endarrere fent sempre el mateix camí i mai no es mou d'allà on és? Vigileu el públic perquè jo us estic sentint, O sigui que no podeu dir res. És que no és això. No, no, ja és per vosaltres, no fa falta. Sí, El rellotge. El rellotge. Típic rellotge que va enrere? Sí. Sí? Cap enrere va el rellotge? No. Anem a comprovar si és aquesta la resposta. Sí, anem a comprovar. No, aquesta resposta no és correcta. La solució d'aquesta endevinalla és la porta. Ara, aquesta sí, que s'ha vist més clar. Aquesta sí. La porta. Va, 25 punts que s'han perdut, però anem a fer recompte, presteu atenció, a veure quina és la puntuació que porteu fins ara. Silenci, anem a escoltar. L'Institut l'Estatut ha aconseguit sumar fins ara 175 punts. Molt bé. I el grup B del Col·legi Sant Gabriel ha aconseguit sumar-ne 155. Molt igualat, Molt igualat. Ara ja comencem a complicar una mica més. Comencem al nivell 4. Appear. Complements d'electrònica i telefonia. Appear. Trobaràs tot el que necessites per la teva tablet, ordinador i telèfon. Apia. Al carrer Sant Pere número 50, Terrassa. Garcia Plana Jullers. Qualitat i disseny al millor preu. També comprem or i plata amb la màxima taxació, professionalitat i transparència. Estem al carrer Galileu, 220 de Terrassa. Aquesta és la nostra botiga. Us esperem per solucionar tots els dubtes que tingueu. Vols passar una bona estona amb els teus? Vine a Sport Centerland. Festes d'aniversari i infinitat d'atraccions per gaudir com un nen. Entrada lliure. Vine a Sport Centerland. Més viu que mai. Que val cada paraula. Com sempre us la diré dos vegades, dos cops, i si necessiteu ajuda a pista m'ho demaneu, sí? Primera paraula, per tu. Infrasònica, infrasònica. Un moment, pots repetir, sisplau? Sí, si vols pista. Sí. Relatiu o pertanyent als infrasons, és a dir, als sons de freqüència inferior a la mínima audible.
Infrasònica. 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 I-N-F-R-A-S, accent obert, N-I-C-A. Correcte, molt bé. Marta. Llangardaix. Llangardaix. Pots... Pista. Rèptil de mida mitjana o gran, dors cobert d'escates, cua llarga i crònica i extremitats ben desenvolupades. Llangardaix. Llangardaix. L-L-A-N-G-A-R-D-A-I-X. Correcte. Jana, paraula per tu. Vehicularen, vehicularen. Pista? Passat simple. Elles van ser el vehicle per a la transmissió d'una cosa. Vehicularen, vehicularen. Vehicularen. V-E-H-I-C-U-L-A amb accent obert, R-E, no. Incorrecte. Aquesta paraula no porta cap accent. Bé, un aplaudiment que hem de donar suport. Recordem la vida. I continuem. Continuem. Absorbefaent. Absorbefaent. Pista. Que promou l'absorció, és a dir, la desaparició o el consum total o parcial d'una cosa com si fos engolida. Absorbefaent. Absorbefaent. A, B, S, O, R, B alta, E, F, A, E, N, T. Última paraula d'aquest nivell pel vostre equip. Lluís. Metal·líferes. Metal·líferes. Pista. Que contenen metall, metal·líferes. Metal·líferes. M-E-T-A-L geminada i amb accent F-A-R-E-S. Incorrecte. La vocal que hi ha després de la F és una E, no pas una A. Te quedes eliminat, Lluís. Fora aplaudiment pel Lluís i pel seu equip, que hem d'animar-los. I ara, última paraula per acabar aquest quart nivell. Marina. Silenci. Xiu-xiuadera. Xiu-xiuadera. Pista. Soroll que a vegades fa un foc. Xiu-xiuadera. Xiu-xiuadera. X, I, U, X, I, U, E, D, E, R, A. Incorrecte. La vocal que entra la U i la D. La vocal que hi ha entre la U i la D és una A, no pas una E. Bé, continuem. Anem dos i dos que queden. Fora aplaudiment per als dos equips. I continuem ara amb la frase feta. Bé, 25 punts cada frase feta, llegiré un context i m'haureu d'explicar el seu significat. Sí? Comencem. Primer context. Ja té un peu a l'estrep. Ahir es va comprar els bitllets. Què vol dir tenir un peu a l'estrep? Vosaltres també aneu pensant, ja aneu fent. Repetim el context. Ja té un peu a l'estrep. Ahir es va comprar els bitllets. Tenir un peu a l'estrep, què vol dir? Que, o sigui, ja t'he assegurat el viatge. Sí. Explica'm una mica... Repeteix el context. Ja té un peu a l'estrep. Ahir es va comprar els bitllets. Tenir un peu a l'estrep. Si ja es va comprar els bitllets, vol dir que ja té aquest viatge assegurat, com que ja té un peu allà on vol anar. Està a punt de començar el viatge. Sí. Sí? Comprovem. Correcte. 25 punts per vosaltres. I anem amb el següent context.
El metge ens va dir que no hi havia res a fer. L'avi té un peu a la fossa. Què vol dir tenir un peu a la fossa? El metge ens va dir que no hi havia res a fer. L'avi té un peu a la fossa. Que està a punt de morir. Que està a punt de morir, anem a comprovar. La resposta és... Que està a punt de morir. Que està a punt de morir, doncs anem a comprovar. Correcte. Per 25 punts per vosaltres, també vosaltres us heu endut aquests 25 punts i continuem ara amb el nivell 5. Nivell decisiu ara, aquí pot passar de tot, és veritat que aneu molt, molt igualats tots els equips, però ara és decisiu. Les paraules, 100 punts, ja? Compten 100 punts. Comencem. Semipermeable, semipermeable. La pista. Parcialment permeable, que deixa passar un gas o un líquid a través dels seus poros. Semipermeable. Semipermeable. S-E-M-I-P-E-R-M-E-B-E. Incorrecte. T'has menjat una vocal, en concret una A, la que hi ha entre la... tercera E i la B alta. Retirem aquest comodí i continuem amb aquest nivell 5. Marta. Emblanquinament, emblanquinament. Pista. Acció d'emblanquinar, de pintar de blanc, emblanquinament. Emblanquinament. E-M-B-L-A-N-Q-U-I-N-A-M-E-N-T. Quina velocitat, eh? Silenci. Incompatibilitat. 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 I-N-C-O-P-A-T. Incorrecte. T'has menjat una lletra. Bé, Jana, quedes eliminada. Quedes tu, Catherine. I continuem. Farrigo, farrago. Farrigo, farrago. Conjunt de coses mal ordenades, inconexes, mal compreses. Farrigo, farrago. Silenci ara perquè aquesta és complicada. A veure, repeteix. Farrigo, farrago. Farrigo... Digues-la tu abans, sí? Farrigo, farrago. F-A-R-R-I-G-U-F. Incorrecte, la vocal que hi ha abans del guió no és una U, és una O. Bé, continuem. Fora aplaudiment també per ella. Queda una paraula per cadascun de, per cadascuna, eh? Va. Sí. Esterilitzarien, esterilitzarien. La pista. Condicional. Elles destruirien la totalitat dels microorganismes d'un producte, un objecte o un medi. Esterilitzarien. Repeteix. Esterilitzarien. Vale. Digues-la tu abans, eh? Esterilitzarien. E-S-T-I-R-I. Incorrecte. Has dit I i la vocal que hi ha entre la T i la R no és una I. És una E. Te quedes eliminada i ja última paraula, d'aquest nivell i ja acabaríem. Vitroceràmiques, vitroceràmiques. Matèries semblants als productes ceràmics obtingudes per les tècniques del vidre. Vitroceràmiques. Vitroceràmiques. V baixa I T R O C E R A amb accent obert M I Q U E S. Ja hem acabat, abans d'escoltar la puntuació, vosaltres què? Com ho heu vist? Bé. Bé? Sí. Només bé? Molt bé? Bueno, molt bé, molt difícil, bé. Difícil, no difícil? No, sí, difícil. Difícil.
I vosaltres? Per aquí, com, ara que ja hem acabat, abans de sentir la puntuació, com us heu sentit? Com ho heu vist? Res? Nerviosos? Res, bueno, esteu molt igualades, eh? Anem a escoltar. Heu estat molt igualats tots, fins al nivell 5, que com deien era decisiu. Ara anem a escoltar a veure què és el que ha passat i com ha quedat la puntuació. L'Institut L'Estatut ha aconseguit sumar 240 punts. I el grup B del Col·legi Sant Gabriel ha aconseguit sumar-ne 460. Ja tenim segon finalista, eh? Enhorabona a vosaltres i moltes felicitats també a vosaltres i ens veiem a la següent semifinal amb l'Escola Tau. Un fort aplaudiment i amb aquest aplaudiment ens acomiadem fins la propera setmana. Oxen obert, NICA.